Infopodcast, l'esport a Sant Cugat. Us parla Joan Garcia. Avui hem de parlar d'una santcugatenca que té 24 anys, que aquest cap de setmana s'ha proclamat campiona d'Europa amb la selecció espanyola de rugbi a 15 i que des de fa 8 competeix a la Lliga Francesa com a professional. Va agafar les maletes del rugbi Sant Cugat en només 16 i ja en suma 8. Ha guanyat una Lliga Francesa la temporada 2021-2022 i enguany també vol repetir aquesta fita. Coneixerem Amàlia Argudo. L'Amàlia Argudo va començar a jugar al rugbi Sant Cugat des de ben petita i després, als 16 anys, va rebre una oferta d'un conjunt francès molt potent, l'Stade Toulousain, un dels referents de rugbi masculí i femení francès. A poc es va adaptant a la vida de França. Com va arribar l'Amàlia Argudo a França? De cop, la veritat. Tampoc era algo que jo que m'hagués imaginat mai. Simplement va sorgir l'oportunitat, la vaig agafar i llavors va ser com una evolució constant i hi ha passos molt ràpids perquè al final quan marxes de casa tan jove, sola i també arriba aquí, conèixer nova cultura, nova gent. Ara està plenament integrada a la cultura de França. De fet, és llicenciada en INEF i també està estudiant un màster, però ara mateix està centrant la seva carrera esportiva. Ha guanyat l'europeu, ja són 3 títols d'Europa amb la selecció espanyola i el seu horitzó està posat en el Mundial d'Anglaterra 2025. Per aconseguir aquesta plaça, primer repte, guanyar l'europeu, i el segon repte, jugar un partit encara amb un rival per determinar per assolir aquesta plaça per al Mundial 2025. Una Amàlia Argudo amb molta ambició. Demostrar un cop més que la feina està ben feta i que al final competim a un nivell en el que realment si tinguéssim l'oportunitat de competir contra altres rivals o tal, doncs ens donaria també opció a poder competir, per exemple, als 6 nacions, tot i que al Sant Torneig tancat no podem. Amàlia Argudo, un producte originari de Sant Cugat i del rugbi Sant Cugat. Primera jugadora professional de França, nascuda a casa nostra i que ara té l'objectiu de guanyar la Lliga Francesa i també disputar el Mundial amb la selecció espanyola de rugbi a 15. 8 anys a França i de moment va per molt bon camí, objectiu anar cap a la Lliga Anglesa, una de les més potents del món. Infopodcast, una coproducció de la xarxa i de Ràdio Sant Cugat.